El periodista Àngel Aguiló defensa que els palmassans tenim tot el dret del món a pujar a veure la neu. Mireu-ho. Quan neva, la gent de Palma, la gent que vivim en el nivell de la mà, volem veure la neu, com vosaltres, no mos jutgeu i no mos criminalitzeu. Ui, ara cauen 4 flocs de neu i això s'omplirà de llonguets que pujaran en el punt major, hi haurà bossos i serà un desastre tot per fer-se una foto i tirar 4 bolles. Cony, deixeu-mos que anem a fer-nos una foto a la neu, que juguem amb els nostres fills un poc com ho fareu vosaltres, que també hi anireu, però vos penseu amb més dret que nosaltres per viure llegal o perquè sou excursionistes, una raça superior. Evidentment, les respostes en aquest missatge d'en Àngel no s'han fet esperar i algunes veus, com per exemple la d'en Joan Viudes, han deixat clar aquest descontent de molts de mallorquins que no entenen aquesta corolla d'espalmassans d'haver de pujar a la neu i de col·lapsar les carreteres precisament quan fa aquest fred. Els saludam a tots dos en directe, que ja ens acompanyen, Àngel i en Joan. Benvinguts a tots dos. Primer de tot, li demanen a Àngel. Àngel, després de veure aquestes imatges que han vist tot el cap de setmana, tu continues defensant el dret dels palmassans i de la ciutadania en general a pujar a la serra a veure la neu? Bones tardes, primer de tot, a tothom, excepte en Joan Viudes. A partir d'aquí, bé, primer de tot, jo vull assumir la meva responsabilitat i com a autoproclamat president dels mallorquins demanar disculpes. No me pensava que el poble m'ha fet tant de cas i tothom se'n anava en massa a veure la neu aquest cap de setmana. Deman disculpes. La pròxima crida serà perquè me regalin botifarrons, sobrassades i camaiot. Èxit. També s'ha de dir que aquest debat ofereix molt de matisos que si voleu ara en podrem parlar, però, a veure, se va col·lapsar. La gent va trabucar un poquet, tot s'ha de dir. Però no me faceu creure que tota la gent que ha trabucat aquest cap de setmana és de Palma. Estic segur, pot setmanes poc, que més d'un centenyiner, sense anar més enfora, que cap de setmana ha anat a la neu, seguríssim. Joan, per al·lusions, tu no ets de Palma, però la pregunta és, has pujat a la neu aquest cap de setmana? No, jo no he... I vaig fer... ahir no hi ha estat contenit. Jo no he anat. Quedam amb això, que tu no hi has anat, però clar, ara aquí tenim un poc aquest debat, a veure per què no hem de pujar, perquè clar, si ens diuen que no podem anar segons a on, podem anar a l'aire lliure, sí que és cert que clar, per una vegada que neva tothom vol veure la neu, no sé un poc què en penseu. Va, a veure, perquè te faig una idea del personatge que és en Joan, jo no he entès res de lo que ha dit, té una cobertura magríssima a Santanyí. En canvi, a Palma, la cobertura telefònica i de xarxa és espectacular. A veure, jo vos volia dir, davant la virtut i davant el dret que tenim els llonguets i també tota la gent que viu a pobles en el nivell de la mà, perquè ja t'he dit, sí, no és cosa només de llonguets, però la gent... Quan nosaltres anem a la neu, hi anem perquè mos fa ganes anar-hi, perquè tenim ganes de veure-les. Nosaltres no mos queixam després quan a Palma, per exemple, en Joan ve a fer una volta i a veure llumets o un centre comercial o en el cine. Deixeu-nos viure tranquils igual que nosaltres vos deixem viure tranquils a vosaltres, que és un no viure, això. Joan, hem de dir que no deuen ser només els palmassans que han anat a la neu, i ho deu haver qualcú de qualque poble que també ha volgut anar a veure la neu, o això és endèmic dels llonguets? Bé, jo no, aquí no ho veig de tot, però jo el que sí que puc dir, i bé, basta veure, estic tan bé sentit, em vaig de moure de sentit, per anar a passar, o per la serra, a partir pal, tot això ja t'he dit. Anem quatre anem a pal i anem procurant quan no hi havia ahir, que era una cosa anunciada. Era anunciat segurament que hi hauria aquest col·lapse. Anem a veure però què n'opina la gent de si hem de pujar o no hem de pujar a la serra quan fa neu. Anem a veure què mos han dit. He visto algo, sí que cayó una buena y que está todo arriba nevado, pero nosotros no nos animamos a ir a subir. Tontería subir a la nieve, es decir, la gente, bueno, ¿para qué subir con tanta gente? No tiene ningún sentido. Poco hay que salir tanto por la circunstancia que tenemos ahora.
Pues porque ¿qué se me ha perdido a mí en la nieve con el coche si no llevo cadenas ni neumáticos de invierno? ¿Qué hago yo arriba? Vamos, que yo no voy nunca, ya te lo digo, porque no estoy preparada para... me da pánico, vamos. Cuando nieva aquí, pues la gente quiere subir con los críos, hay poco plan ahora que hacer. Es lógico que cuando hay nieve siempre hay gente. Entonces no hay que ir donde no hay gente, es que es así de sencillo. Y en Binissalén estoy allí en la caseta y no me entero de nada. Todos los años hacen lo mismo. La gente nieva un poquito y va. Àngel, què té la neu que mos fascina tant, que mos agrada tant a la gent de Palma? A veure, jo t'he de dir una cosa, per ser sincer. O sigui, jo defens totalment el dret d'anar-hi, igual que defens, com t'he dit abans, el dret de que la gent de Parc Forana vengui a Palma, però a mi m'han de matar per pujar a veure la neu. Jo no hi vaig anar i no hi aniria ni loco. Jo segueix una màxima molt mallorquina, que és la màxima de Manafluix, perquè estava clar que passaria això. Ara, la gent que hi vol anar, sabent que se trobarà la neu i podrà fer 2 bolles de neu i tirar-se-la a la cara i fer una foto per Instagram, que és importantíssim, que ho faci mentre no provoqui cap desastre, no? Que no sé si aquest cap de setmana hem fet això. Jo per això t'he dit, defens el dret de la gent d'anar-hi, o per favor, també un poquet de sentit comú i de vegades un Manafluix tan mallorquí no està de més. Exacte, això te volia dir, Àngel. Tu com a president autoproclamat dels mallorquins, què creus que és més mallorquí? Què creus que és més mallorquí? Pujar a veure la neu o dir, Manafluix, hi haurà una gentada? El més mallorquí de tot, possiblement sap que és pujar a veure la neu i queixar-te perquè està petat de gent, quan tu formes part de la marabunta que ha anat a veure la neu. Tot és molt mallorquí i per damunt de tot sempre queixar-nos, ja siguem a la neu, ja haguem quedat a que nostra, queixar-se és el més mallorquí que hi ha. Anem a recuperar en Joan, que el tenim... No sé si serà possible. El tenim via telefònica, que tenia un petit problema de connexió. Joan, jo t'he de dir que també hem vist imatges a la península de gent de Madrid que pujava a les serres, la nostra companya Raquel mos deia que això a Navarra també ha passat. Poden dir que no és un mal endèmic dels palmesans, que mos passa un poc a tots els humans. De ciutadans, de ciutadans de Palma o de ciutadans de Madrid. Llavors l'estiu, també el primer any l'estiu veniu una estiu a l'Armoro. I va fa un pot de neu, vinga, tot ja per la serra de Tramuntana. Arriba l'estiu, tot ja per allà on va l'estiu a l'Armoro. Teniu aquesta manieta de venja tot un darrere l'altre. I ahir vaig anar a Binissalem, vaig anar a veure un partidet de futbol, llavors me'n vaig tornar a casa nostra, vaig anar a fer un truig. De tot això no ho sé. Mira, Joan, quina és la teva postura amb tot això? Tu què creus que haurien de fer? Cadascú queda a casa seva? Manafluix per no haver d'anar a veure ningú. Jo t'imagina't que jo me'n vaig, bé, jo de Santanyí fins a la serra de Montana, mira la quantitat de quilòmetres que hi ha, que és ben igual que anar a l'altritat de Mont. I justament vam trobar en Àngel Legió allà, que ja m'ha diràs, on la veia estant a Santanyí. Joan, moltíssimes gràcies per haver-nos atès. Segur que continuarà aquest debat. Segur que sí. Una ferrada molt forta i una pesada en Àngel Legió. Malament el dit que no me pot sofrir, jo l'estim molt, en Àngel. Gràcies, Joan. Àngel, tu no te'n vagis, que continuem parlant de neu amb tu, perquè això, si una cosa tenim clara, és que la neu causa una bogeria generalitzada, no estem avasats, i això se nota quan arriba una nevada com la d'aquests dies. Hem de dir que perdem el capet. Seguim aquí a la serra de Tramuntana i com veus la carretera torna a estar plena de cotxes, però és que ens hem aturat per conèixer en Albert, que està a punt de fer una acció que jo no sé d'on s'està esperant tot l'any per fer això. He esperat 3 anys. 3 anys? 3 darrers hiverns que no he fet res. I això perquè tu te vas comprar un trasto d'aquests, que és això? Sí, és un trineu. Un trineu? Han sortit teleranyes els 2 darrers anys perquè no havia fet neu. Això t'ho vas comprar a Mallorca, aquest trineu? Sí. Vaig comprar aquí. I això ja ho has provat? Sí, ja l'he provat. Tenim experiència amb aquesta pista. I ara te tiraràs, aquí te llançaràs? El que hem perdut és pràctica. 3 anys sense fer-ho? 3 anys sense fer-ho, ja he perdut la pràctica, ja. T'has preparat perquè ho viurem així en directe amb tu? Anem a provar-ho, anem a veure com surt això. Abans un pot d'ajuda del teu company, un pot de força, que li dius al teu amic. Bueno, aquí està difícil, jo crec que hi ha massa poca neu, però bueno, s'ho provarà. Hi ha poca neu i ho veig bastant pendent. Sí, jo no m'atrevesc. No t'atreveixes, però en Albert sí. I des dels 5 dies ho viurem amb tu i t'he desitjat molta sort, que no te facis mal, 3 anys d'espera han valgut la pena. Anem a intentar-ho. Mira, Albert, te seguim, anem. I ara veiem com l'Albert es llança després de 3 anys d'espera amb el seu trineu
Volem un bon crit! Molt bé, Albert! Bé, senyor president, perdona que rigui, però, clar, 3 anys esperant aquest jove que fes neu a la Serra de Tramuntana per poder-se tirar amb el seu trineu, jo no sé quina valoració en fas. Mira... Aquest lot necessitava que nevàs. Mira, i vos juro una cosa, això no està preparat, Ara dir això me sap greu perquè desmunto un dels meus vídeos tutorials que he dedicat als estimats catalans on desmentia que tots els mallorquins mos coneixem entre nosaltres. Però jo és que en aquest lot el conec. I la primera consideració que he de fer és que aquest lot no és de Palma, és de Sóller, És un dels agents de seguretat, de Sora de Sóller, des que controla l'aparcament. És un tio fabulós i és un exconcursant d'un gran programa que se fa a IB3, que és Jo en sé més que tu. O sigui, aquí s'acaba de demostrar que tens raó. No el varen pujar la neu als palmesanos, va pujar tothom. Aquest home no va venir de molt en fora, però va venir des de Sóller. I escolta, qui li pot negar en aquest lot el seu somni de tirar-se amb el trineu? Jo, de veres, estic content que no s'hagi fet mal, perquè fer això, a més un gent com són nosaltres que no estan basats en la neu, en el fred, i fer aquestes animalades que no s'hagi fet mal, és tot un èxit, Però, ja t'he dit, estic molt content perquè s'acaba de demostrar que la neu no érem només palmesanos, i me sap greu perquè ara els catalans diran que sí que tots els mallorquins mos coneixem entre nosaltres i també els menorquins de Vicenç i Formenteré. Que no és cert, Àngel, hem de dir que tu com a director de Jo en sé més que tu és que coneixes a molta gent. Tu ets una persona i com a president autoproclamat has de conèixer gent per nassos. M'encanta que hagis dit això perquè així tornes a donar sentit en el meu tutorial de que no mos coneixem entre tots. Ai, Àngel, mira el teu amic del trineu. No sé si el pot veure, mira'l. Alberto, sí, el veig perfectament. Tu, té una tècnica depuradíssima perquè a més, al final perd un poc però cau de joneons i no perd la dignitat en s'intenta. Extraordinari, i té encara la capacitat per poder-ho celebrar. T'he de dir una cosa, ara veient aquestes imatges jo crec que m'hagués compensat i tot pujar a fer un muñeco i a fer-me 4 fotos per penjar a Instagram, perquè sobretot, això me fa molta gràcia. Les xarxes s'han omplit de fotos de gent denunciant, i insistes, tu has fet la foto. O sigui, també sempre mos pensam, la majoria de gent de part forana i d'excursionistes, que tu ets amb els teus drets i l'altre és el que t'està molestant. No, éreu tots, assumiu les conseqüències. No m'he xerrat també d'una altra cosa molt important abans d'acomiadar-te. Només els llonguets fan un muñeco de neu, el posen en els parabrises i el baixen? Per això t'he de dir que segurament sí que sigui així. Sí, ara voldria dir que no, però a més és com un objectiu un poc absurd, no sempre posar el muñeco de neu en el vidre a veure si arriba a Palma. Si hi ha qualque llonguet que li hagi arribat a Palma, jo el convidaria que telefonar i m'ho contat perquè crec que en tota la història documentada de la neu a Mallorca no deu haver passat mai de la vida. Àngel Aguiló, moltíssimes gràcies. Ja no sé com acomiadar-te, com a director de Jo en sé més que tu, com a autoproclamat president de tots els mallorquins, el que tenim clar és que tens tota una teoria estudiadíssima